La companyia Pepa Plana neix el 1998 amb una clara intenció de fer teatre de pallassos per adults i aquí comença l'aventura com pallassa, dona, sola en escenari per un públic adult. Una companyia d'univers molt femení, de pallassa simple, tonta i universal. Cultura és la salut mental del poble. És aquesta capacitat no material que entenem que el poble és ric amb la seva cultura. En aquests moments la companyia acaba d'estrenar un trio per primera vegada, l'Èxode, amb dos altres pallassos, i la companyia, perquè el seu nom és un intèrpret, marxo 2 anys al Cirque du Soleil. Per tant, s'atura la trajectòria, no de la companyia, però una mica hi ha aquest stand-by per 2 anys perquè treballo al Cirque du Soleil.